Doncs moltes, moltes gràcies. Agrair de nou a l'escola doncs, que ens hagi acollit per fer aquest tipus de reflexions. Director Colomines, moltes gràcies. Seguirem utilitzant i abusant de la paciència de l'escola per explicar coses. Avui tanquem un cicle, aquest cicle que vam encetar en el mes de març amb aquesta tercera sessió. El primer, recordin vostès, que era una reflexió genèrica sobre com s'han anat organitzant els canvis en la manera de treballar i com els espais físics doncs, han acompanyat cadascuna de les maneres de treballar doncs, al llarg del segle XX i de finals del XIX. La segona sessió, que si no em falla la memòria va ser finals de maig, vam posar en valor o vam intentar explicar amb el nostre doncs, conferenciant i ponent recurrent, el senyor Guzmán de Llarza, en tant i quan doncs, és la consultora que ens ha estat ajudant a fer aquest procés de reflexió, doncs, vam posar en valor els estudis, la diagnosi, unes determinades activitats, una metodologia que s'havia utilitzat per avaluar doncs, en concret la Generalitat de Catalunya com estava treballant hores a dia d'avui. Molt participativa, jo crec que és quelcom doncs, que vam intentar posar en valor des del primer dia. Això es va fer no des d'un despatx, sinó amb un feedback constant doncs, amb els treballadors públics, dels quals quasi un 70% dels que van ser cridats a participar bàsicament dels serveis de serveis centrals de Barcelona, 8.600 aproximadament, 8.683 treballadors, doncs un 70% és molta gent, i que curiosament doncs, hi havia una certa transversalitat amb independència del departament en el qual s'estigués treballant i de l'edifici en el qual s'estigués treballant a l'hora de valorar les expectatives del canvi, de valorar què no funcionava i de valorar doncs, com moltes de les coses que no funcionaven era el propi espai que condicionava que hi haguessin maneres de treballar que fos impossible doncs, trencar determinades barreres. Dit això, en la nostra programació ens havíem plantejat aquesta tercera sessió per explicar o perquè doncs, la consultora, el senyor Guzmán, ens expliqués els principis fonamentals que ells suggereixen, que ells ens proposen, en base a tot aquest recorregut i aquesta diagnosi que s'ha fet i a les activitats que s'han realitzat, que evidentment es resumiran perquè puguem tenir el fil conductor tots vostès i els que ens vegin des de fora d'exactament la traçabilitat de les coses, com ells creuen, com ens proposen, com suggereixen, evidentment tot això s'haurà de valorar i s'haurà d'afinar amb un marc que no és el d'aquí, però què ens suggereixen ells en relació doncs, a la diagnosi que i a la dinàmica de treball i a la rutina i a la seva experiència d'aquests darrers mesos. Val a dir que aquest és un procés que des de la Generalitat de Catalunya té un llarg recorregut i que és ineludible, perquè és un procés que és de millora de l'administració, òbviament, però el que és ineludible és que afrontem de manera continuada, en funció del ritme i de les circumstàncies jurídiques, polítiques, contractuals, del cicle econòmic, etcètera, etcètera, per tant, en funció de les possibilitats del govern, però és ineludible que afrontem de manera recurrent, com deia, una racionalització global dels espais que ocupa la Generalitat de Catalunya per prestar els seus serveis públics, bàsicament pel que fa als edificis administratius. Nosaltres, la Generalitat, vostès, som un dels principals, diguem-ne, ocupants o tenidors d'edificis que hi ha a Catalunya. Sense comptar el CatSalut ni l'ICS, la Generalitat ocupa uns 12 milions de metres quadrats d'edificabilitat. 12 milions de metres quadrats, dels quals uns 600.000 són edificis administratius d'oficines. És a dir, la resta, el gruix, és servei finalista, és a dir, presons, comissaries, bombers, escoles, etc etc. Però el que són edificis administratius purs i durs, on es presta, doncs, on es fa treball administratiu, són uns 600.000 metres quadrats, aproximadament, dels quals uns 400.000 són serveis centrals a Barcelona. Això és una magnitud extraordinària. És a dir, les obligacions del compliment de la llei de canvi climàtic
que aviat aprovarà el Parlament, doncs som els primers interpel·lats, no només com a govern, que hem de fer el que ens diu el Parlament, òbviament, perquè som un sistema parlamentari i és el govern depèn de la confiança del Parlament, sinó en termes materials, com a tenidors de sòl, som els principals interpel·lats o uns dels principals interpel·lats a donar compliment a aquest tipus d'obligacions. Però és que en termes de despesa pública, la implantació d'aquest nou edifici ens assuma els càlculs que hem fet, que són càlculs solvents, ens generen en relació als edificis que es poden desocupar per ocupar sota un nou patró econòmic doncs, aquests mateixos espais, 46.000 metres d'edificabilitat, doncs ens estan donant unes projeccions d'uns 40 milions d'euros en 20 anys. Si a més hi sumem els estalvis en subministraments i despesa indirecta, és a dir, seguretat, neteja per l'agregació, estem parlant d'uns 2 milions i mig més d'euros per any. És a dir, són unes magnituds econòmiques que amb independència de que puguem mantenir en els propers anys una política de despesa una mica més expansiva perquè el cicle econòmic ho permeti, el requisit ineludible d'eficiència en la despesa per poder-ho destinar a altres prioritats de despesa en polítiques públiques, doncs és evident que hem de maximitzar la utilització que fem dels espais. Per tant, el procés d'anar agregant, en funció de les circumstàncies, en edificis pensats per ús administratiu, no en edificis residencials reconvertits, en molts espais morts, ineficients, sense massa eficiència energètica, etc. Aquest procés serà recurrent. Per la qual cosa, aquest tipus de reflexions, amb independència de l'edifici on anem, o que estem parlant, perdó, i que motiva aquesta primera... que motiva, que ha posat en funcionament aquest tipus de reflexions, és un procés que s'anirà reproduint al llarg dels propers anys. I, per tant, els patrons, les reflexions, els principis que inspirin la manera com fem els edificis seran allò que també condicionarà en el mig termini com ens imaginem l'administració pública i com treballem i com prestem els serveis públics des del govern de la Generalitat. Per la qual cosa, només volia fer aquesta reflexió, que em sembla que amb aquesta transcendència no l'havia fet mai, però que és una reflexió que va molt més enllà d'aquest govern, de l'anterior i segurament del proper. És un procés de llarg recorregut, alineat amb com s'estan plantejant la ubicació dels espais les grans corporacions públiques i privades del nostre entorn immediat i també doncs, dels models comparats europeus més avançats i que en tant i quan som servidors públics al servei del ciutadà és ineludible que també l'assumim com a propis. Jo, Guzmán, si vols et cedeixo la paraula i ens il·lustres